El passat diumenge 18 de desembre, la plaça dels Quatre Cantons de Sant Pol de Mar es va omplir de gent durant tot el dia. Els organitzadors van mostrar un diumenge amb activitats per totes les edats perquè ningú deixés de passar pels Quatre Cantons a fer la seva aportació per la Marató. Des de fa anys, el poble es volca al 100% amb aquesta iniciativa solidària. És curiós perquè va començar una cosa així com una mena de prova i al final s'ha convertit ja en una tradició més. És com aquest pròleg que tenim al Nadal, un moment, un espai, unes hores que tots plegats ens trobem aquí per una cosa molt concreta, per ajudar en aquesta marató i que en el fons tots plegats ens fa sentir una miqueta més, no sé, potser més contents i també ens retrobem tots aquí plegats per compartir aquesta amistat de poble. Durant tot el matí, Sant Pol de Mar ha fet actes per recollir diners per la Marató. Com molts pobles de Catalunya, el de Sant Pol és un poble entregat que el dia de la Marató fa diferents activitats per recollir diners. Ara és el torn de la quina, una de les activitats centrals per recollir diners per la Marató. Una de les activitats estrelles del dia de la Marató a Sant Pol són les quines. Es tracta d'una espècie de bingo que té un gran èxit a l'hora de recollir diners per la causa. Compres la teva butlleta, rius molt amb els teus veïns i col·labores solidàriament. Una activitat que ho té tot. A veure, amb el 83... Ai, queden molt poques. La majoria. L'edat és el 18. D'altra banda, també es va col·locar una taula amb una urna per anar afegint els diners recaptats. La taula va anar canviant cada hora de controladors. La majoria de les entitats del poble hi anaven passant. Com a representants de diferents entitats que hi ha aquí a Sant Pol, per exemple, ell et deia, és el president de la Petanca, jo estic com a president de la Penya Xíndries. Com a entitats aquí a Sant Pol volem col·laborar amb la... Ja fa molts anys que fem aquesta col·laboració i cada any ens demana el que és l'organització de la Marató que vinguem i amb molt de gust venim i fem això, sí. I aquí a Sant Pol és que és únic. Jo no havia viscut aquest ambient enlloc, jo no he viscut aquest ambient solidari, aquest ambient entranyable de casa, tothom hi participa i és massa, no? És massa. Facin el que facin, la gent de Sant Pol hi col·labora. La jornada va acabar amb una cantada de Nadales a càrrec de la coral de Sant Pol Canta, acompanyada de la ja típica encesa de llums de l'arbre de Nadal que cada any es dedica a algun membre o entitat del poble. Enguany, la càrrega simbòlica era d'allò més emotiva i colpidora. L'arbre es va dedicar a en Bruno, un jove santpolenc assassinat fa gairebé un any en un tràgic dia de gener. Sant Pol va recollir gairebé 12.000 euros per la Marató. Una jornada que es repetirà l'any vinent amb més força solidària, un arbre que mai més deixarà de brillar.